De la llengua al país, 50 anys d'Òmnium Cultural del Tarragonès, així es diu el nou llibre del company periodista Ricard Lahoz, que doncs, es presentava aquest dijous a la tarda a l'antiga Audiència de Tarragona i del que volem doncs, conèixer més detalls els propers minuts. I per això saludem doncs, el seu autor, Ricard Lahoz. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Ricard, aquest no és el teu primer llibre, ja havies dedicat temps a d'altres sobre fets doncs, com l'arribada del Francolí del 94, també la biografia de Francesc Xammar Vidal. En aquesta ocasió, què et va portar no? doncs, a decidir tirar endavant una obra com aquesta, un treball dedicat doncs, a aquesta trajectòria d'una de les entitats culturals més destacades de Catalunya? Doncs mira, va ser precisament a partir, arran del llibre dedicat al Francesc Xammar, que clar, tracta doncs, una època que arrenca la Tarragona dels anys 60, 70 i 80, que des de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Tarragona i des d'Òmnium Cultural conjuntament em van proposar, em van demanar de retratar també aquest període, que arrenca també doncs, això l'any 71, que és quan es funda Òmnium Cultural del Tarragonès. És una època d'alguna manera similar a la que havia tractat en aquell llibre. És un període de la història recent de la ciutat i del país que m'agrada, que m'apassiona realment i va ser això, un encàrrec, una petició, una proposta, més que un encàrrec, una proposta, no? De dir, escolta, vols anar per aquí? I això, vaig entomar el repte i aquí està el llibre. Actualment, de fet, presentes el programa Bon dia Tarragona, Ràdio Ciutat de Tarragona, tasca que compagines doncs, amb la revista feta a Tarragona de la que ets director i, doncs, de fet, doncs, assenyales no?, que oferiu als lectors continguts i periodisme cuinat a foc lent. Suposo que el llibre també ho és. En quin moment vas començar-lo a escriure? Quant de temps t'ha portat? Doncs mira, gairebé 2 anys, que a més han coincidit amb temps de pandèmia, amb les dificultats que això representa. De fet, ho explico a tall d'anècdota a la introducció, a la presentació del llibre. Explico doncs, les dificultats de consultar tota la documentació, perquè els oients ens entenguin. El fons documental d'Òmnium Cultural el van cedir a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Tarragona, que està en un dels magatzems de la Tabacalera, i amb les diferents onades de la Covid, això impedia anar in situ a la sala de consultes de l'arxiu, de tal manera que, en fi, va ser una de les anècdotes de tot aquell període, portar caixes amunt i avall cap a casa, tornar-les a l'arxiu, tornar-me-les a emportar unes de noves a casa per consultar tota la documentació i una dificultat afegida va ser les entrevistes, no? Entrevistes en espais exteriors per evitar els contagis amb algunes persones grans, amb tot el que això dificultava. Clar, això arrenca a l'estiu del 2020. Recordem que la pandèmia comença al març del 2020 i, per tant, a mi em va agafar la segona, la tercera i la quarta onada en plena elaboració del llibre amb aquestes dificultats que et comentava i que les van poder solventar doncs, d'aquella manera. Tasca feixuga i suposo que tampoc haurà estat fàcil doncs, resumir no? en aquestes poc més de 200 pàgines doncs, aquest mig segle de trajectòria d'una entitat com Òmnium Cultural Tarragonès. Com has plantejat el llibre? Com està estructurat? Doncs mira, primer hi ha una introducció un pròleg de Jordi Cuixart, el president d'Òmnium Cultural que ha empresonat durant gairebé 4 anys. L'encàrrec la fem quan ell està a la presó. Hi ha també la intervenció molt breu de Rosa Maria Codines, la que ha estat presidenta d'Òmnium del Tarragonès durant aquesta última dècada. I després, segurament perquè no sóc historiador i sóc periodista, començo no pel 1971, sinó que començo per l'etapa més recent, l'última dècada, en què hi ha hagut doncs, tota aquesta efervescència política i social al nostre país. Arrenco aquí, arrenco amb l'última dècada, la que va del 2010 al 2021, i després sí que faig, a partir de 2 socis, un de recent i un d'històric, faig el pas enrere i ens n'anem a la primera etapa històrica, la del 1971, la de la dècada dels 70 i els anys següents. Per tant, per dir-ho d'alguna manera, hi ha 4 grans etapes, si la situem temporalment, que seria la dècada dels 70, una segona etapa que seria la dècada dels 80, d'un fort creixement i d'una forta ambició d'Òmnium Cultural. Després, una altra etapa més de manteniment, consolidació i transició, que són 2 dècades, bàsicament, tot això en números rodons, que seria l'última del segle XX i la primera del segle XXI. I després, aquesta que et deia, que és amb la que comença el llibre, aquesta segona dècada del segle XXI, aquesta del procés polític, amb moltíssimes manifestacions, mobilitzacions al carrer, però també activitats culturals i socials de tota mena. Per dir-ho d'alguna manera, serien aquestes
quatre grans etapes i després, per completar el llibre, hi ha un apartat d'annexos, de documents, de cartes, d'assemblees que se celebren en moments històrics, de llibres, de fragments de llibres i de publicacions d'Òmnium Cultural i també totes les juntes directives que hi ha hagut en aquests 50 anys i també tots els Premis al Balcó que ha concedit l'entitat des del 1978 i tots els Premis Literaris Ciutat de Tarragona que també van ser impulsats per Òmnium Cultural en el seu moment. Com van ser aquells orígens que, de fet, van ser clandestins fins i tot en aquelles acaballes de la dictadura? Clar, imaginem que som a l'any 71, imaginem que vivim en plena dictadura. Òmnium Cultural es crea al voltant de tota una sèrie de persones amb sensibilitat demòcrata i catalanista, contràries al règim. En aquella època és quan es crea també la llibreria de la Rambla, l'any 1968. És quan hi ha altres entitats que intenten obrir escletxes en plena dictadura, com el Club de Joves. I en aquests ambients catalanistes, cultes, demòcrates, doncs apareix Òmnium Cultural del Tarragonès. L'Òmnium Cultural a Barcelona ha nascut en el si de la burgesia l'any 61, 10 anys abans, i l'any 71 tota una sèrie de persones com el Ramon Marrugat, el Josep Cendra, el notari Josep Maria Puig i Salelles i el que serà primer president de l'entitat al Tarragonès, que és el Josep Anton Baixeres, advocat i escriptor, són els que impulsen aquesta entitat amb algunes primeres reunions clandestines, precisament a la llibreria de la Rambla, que s'ha creat l'any 68. I el primer que fan, o bàsicament el que els mou en aquell moment, és defensar la llengua i el primer que fan, el que intenten és fer arribar el català, la llengua catalana, a tota la societat, a les escoles, aquelles escoles que volen, en ple franquisme encara, tenir horaris extraescolars destinats a la llengua catalana i també ensenyar el català a les persones adultes, no? Que no han pogut aprendre la llengua precisament perquè el franquisme la prohibia. Aquesta, d'alguna manera, és la primera funció bàsica, molt elemental, que té Òmnium Cultural en aquells primers anys. De fet, d'aquesta manera, el llibre doncs, també fa, d'alguna manera, un homenatge, no? Aquesta lluita contra la catalanofòbia i la defensa de la llengua. Sí, sí, sí. D'alguna manera és un reconeixement. En el llibre apareixen algunes veus de persones que encara, afortunadament, doncs, ens poden oferir el seu testimoni en viu. Com deia, Ramon Marrugat, un dels fundadors, un dels impulsors de la llibreria La Rambla. També hi ha declaracions de Josep Cendra, l'última entrevista que li vam poder fer abans de morir, una persona també vinculada a la Cooperativa Obrera i al Casal Tarragoní, dues entitats que abans no he mencionat i que també es mouen en aquells ambients catalanistes i contraris a la dictadura. Hi ha un altre soci, hi ha la veu d'un altre soci històric que porta 51 anys de soci d'Òmnium Cultural, que és Emili Guillemat. En fi, Olga Xirinacs, l'escriptora tarragonina, que és la segona presidenta de l'entitat a partir del 1974. Hi ha moltes veus i, d'alguna manera, no deixa de ser un reconeixement a totes aquelles persones que van impulsar Òmnium del Tarragonès en aquell moment tan difícil i tan complicat pel país. Moltes veus. De fet, un dels fets destacables del llibre, no?, és haver comptat amb aquest gran nombre de testimonis. Ara assenyalaves doncs, la dificultat en plena pandèmia d'haver pogut fer aquestes diverses trobades. I a la vegada ens trobem també amb un viatge doncs, amb totes aquestes diverses etapes, diverses dècades d'Òmnium Cultural i molts esdeveniments i fites que han aconseguit i que potser no som del tot conscients. Doncs mira, te'n diré una així per començar i perquè a més val la pena recordar que ara farà 50 anys, perquè va ser el 1972, Òmnium Tarragonès, que havia nascut un any abans, el 1971, va ser capaç de portar a Tarragona, l'Hotel Imperial Tàrraco, el 13 de desembre del 1972, la nit de Santa Llúcia, la nit de les lletres catalanes, no? Uns premis que ara tothom coneix i que, clar, l'any 72, en plena dictadura, la primera vegada que surten de Barcelona, venen a Tarragona. I això és per l'impuls que té aquella primera junta directiva, no? Aquells patricis tarragonins, no? Aquells sectors liberals d'aquella Tarragona que es movia enmig de les restriccions al règim, doncs aconsegueixen portar la nit literària de les lletres catalanes, la nit de Santa Llúcia, ve a Tarragona. Això per dir-te aquesta data del 72, però també podria recordar doncs, que el 78 es crea el Premi El Balcó, que també continua sent vigent en aquests moments a la ciutat de Tarragona, o que l'any 1984, a Altafulla, es fa la primera nit literària dels Països Catalans.
i que d'alguna manera és el germen, la llavor del que serien després els Premis Literaris Ciutat de Tarragona, que es desenvolupen a partir del 91. I, en fi, podria anomenar-te moltes altres dates. Clar, les més recents potser són les més conegudes, no? Les de l'última dècada, no? Tota la cobertura que Òmnium Cultural ha donat a les mobilitzacions. Si vols, per dir-te l'última, seria com a emotiva, perquè també surt retratada en el llibre, és el retorn a Tarragona de Jordi Cuixart al setembre de l'any passat, després d'haver estat gairebé 4 anys a la presó. Li fan un homenatge i un acte multitudinari al Palau Firal i de Congressos el 9 de setembre del 2021, que d'alguna manera també simbolitza aquesta fita, no? El president d'Òmnium és empresonat en temps de democràcia, però torna com a president d'Òmnium a Tarragona al cap de 4 anys. En fi, això per dir-te algunes dates significatives. També tenen especial protagonisme, doncs, els diversos presidents i presidentes territorials d'Òmnium. I un dels objectius del llibre, doncs, és que el lector, doncs, es faci preguntes, es faci reflexions al llarg d'aquests 50 anys. I no sé si una d'elles és en quin punt estem i en quin estarem d'aquí a 50 anys més. Bé, d'aquí 50 anys no sé com estarem. Jo el que sí que arribo a una certa conclusió amb el llibre, i així ho explico, és que jo crec que Òmnium és una entitat potent, forta, arrelada al país i a la ciutat i a la comarca. També una dada, jo crec que significativa, l'any 2012 Òmnium no arriba als 1.000 socis a la comarca. Òmnium, avui, 2022, té gairebé 5.000 socis. Per tant, ha sortit enfortida després d'aquest procés tan difícil, no? Després de la tardor del 2017, l'empresonament del seu president, tota l'etapa repressiva, surt enfortida perquè té al darrere un bagatge important, no? I, per tant, ha pogut mantenir tota la seva activitat cultural i a favor de la llengua. A partir d'aquí, quin és el seu paper? El que jo crec, i així ho deia ahir en la presentació del llibre a l'antiga audiència, jo crec que Òmnium ara es torna a centrar, perquè a més el context polític i social del país ho demana i perquè és, en fi, està de plena actualitat, les notícies en les darreres setmanes així ho indiquen, jo crec que torna a fixar la seva prioritat en la defensa de la llengua, perquè la torna a veure segurament amenaçada o en situació precària, no? I jo crec que bona part dels esforços d'Òmnium Cultural a nivell comarcal i a nivell nacional passen per la llengua, no? Per defensar la llengua d'una manera molt, molt transversal, no només per fer actes simbòlics en defensa de la llengua, sinó per mantenir-la viva com a element de cohesió social. I l'altra pota, precisament, és aquesta cohesió social. La llengua és element de cohesió social. Jo crec que Òmnium se centrarà molt en aquest àmbit de la cohesió social i amb el nou president també, Zacarías Henar, que acaba d'entrar, jo crec que volen exportar algunes idees, com ja han fet aquí mateix a la comarca, d'introduir-se en barris perifèrics, com el cas de Bonavista, aquí a Tarragona, a través d'una entitat com és el Fòrum Cultural, o també d'arribar a altres sectors de la comarca, a Vilaseca, a Salou, a Torredembarra, per incidir encara més, per teixir encara més complicitats en aquests barris o en aquests municipis que potser a vegades han quedat una mica oblidats pel potencial de Tarragona com a capital. Ricard, ja per acabar, ahir va tenir lloc aquesta presentació. Com va anar tot plegat? I per als oients que estiguin interessats, com podran adquirir el llibre? Doncs bé, la presentació crec que va anar bé. En conversa amb una companya periodista, la Tere Ortega, vam voler fer un acte amè i distès, parlant d'això que estem parlant ara amb tu, Adrià, i amb els oients del carrer Major. També hi va intervenir l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, el president actual, Zacarías Henar, i la que ha estat presidenta d'Òmnium Tarragonès durant l'últim dècada, Rosa Maria Codines, i que d'alguna manera és la persona que també ha coordinat tots aquests actes commemoratius del 50è aniversari d'Òmnium. I el llibre, doncs, suposo que es trobarà a les llibreries de Tarragona des d'avui mateix. Ahir estava a la venda, evidentment, a l'acte que vam fer a l'antiga audiència, i suposo que a partir d'avui mateix el podran trobar a les llibreries tarragonines. Ricard Lahoz, de La llengua al país, 50 anys d'Òmnium Cultural, del Tarragonès, el llibre que acaba d'estrenar i del que hem pogut conversar una estona. Gràcies per acompanyar-nos, felicitats i esperem que sigui tot un èxit. Gràcies, Adrià, que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Fins la propera.